Casa Papallones. Primer programa dirigit al públic infantil a Ràdio El Xinet per Papallona Chove. Amb vosaltres els dimarts de 8 a 8 i mitja de la vesprada en Ràdio El Xinet. Benvinguts i benvingudes al sext programa de Casa Papallones. Com suposa que ja sabreu, soc Teru i avui m'acompanya un dels voluntaris de Papallona Chove més divertit, Quique. Hola, hola, probando. I és Sònia, això va? Clar que funciona. Sònia, ja que estàs en antena, digues el número de telèfon de la ràdio. Encara no se'l sabeu? Ai. 96 175 97 14. Moltes gràcies. De res. Com estàs, Quique? Estic requete mega hiper super extra bé. Ui, quin vocabulari te gastes, no? I a mi no me'n preguntes, teruteritera cafetera. Enric, tu dones així, home? Portes si baix de la taula des de l'altre programa que farem amb els guanyadors de cap xiquet sense xogueig. Això que m'estàs dient és de veres, tan friqui eres? Tu no estàs molt bé, Va, que comença això. De què anem a parlar avui? Això, de què t'agradaria parlar en el programa d'avui, Quique? Doncs m'agradaria parlar-vos del reciclatge. Molt bona idea, sí senyor. Reciclar és molt important. Sí, però tu recicles, Que si recicle? Clar que sí. Jo em prenc molt seriosament el nostre estimat planeta. I tu, Enric? Ui, això a mi no m'agrada molt, Ai, molt mal, Hi ha que reciclar, hi ha que seguir la regla de les 3 R's. Com és eixa regla? Rebonico, retemplat i reguapo com jo? Sí, home, la regla de les 3 R's són reduir, reutilitzar i reciclar. Tros de suro. Suro? Això en quin contenidor va? Che. Sònia, posa la cançó del reciclatge i escolteu-la amb atenció. Sobretot tu, Enric, que et veig molt verd en este tema. Reducir, reutilizar y reciclar. Reducir, reutilizar y reciclar. Reducir, reutilizar y reciclar. Así es como puedes reducir. Lleva una bolsa cuando vayas a comprar y compra solo aquello que realmente vas a usar. Apaga las luces cuando salgas de tu cuarto y cierra bien los grifos que gotean en el baño. Reducir, reutilizar y reciclar. Reducir, reutilizar y reciclar. Reducir, reutilizar y reciclar. Estas son formas para reutilizar. Si recibes un regalo, nunca botes el papel. Puedes hacer arte o algo lindo con él. Los juguetes que no quieras los puedes donar. Siempre hay alguien que no tiene nada para jugar. Reducir, reutilizar y reciclar. Reducir, reutilizar y reciclar. Reducir, reutilizar y reciclar. Y no olvides reciclar. Separa las botellas y las latas de aluminio. Separa las de plástico y las que son de vidrio. Arregla los periódicos, revistas y cartón. Y lleva todo listo a un centro de recolección. Reducir, reutilizar y reciclar. Reducir, reutilizar y reciclar. Reducir, reutilizar y reciclar. Ahora todos juntos, chicos y grandes, lo pueden hacer. El planeta Tierra te lo va a agradecer. Reducir, reutilizar y reciclar. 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 Heu vist que xula?
Atenció a esta estrofa. Separas las botellas y las latas de aluminio. Separas las de plástico y las que son de vidrio. Arregla los periódicos, revistas y cartón y llévalos todos a un centro de recolección. Sí, molt important. I sobretot, tirar cada un al contenidor que li toca, veritat? Clar, clar. En el contenidor groc van els plàstics. En el blau, el paper i el cartó. En el verd, el vidre i en els grandots, l'orgànic. Doncs a mi m'ha agradat un altre trosset de cançó. Ah, sí? Quina, Enric? La que diu, los juguetes que no quieras los puedes donar, siempre hay alguien que no tiene para jugar. Ah, sí? Sí, està molt bé, està molt bé. Em recorda la campanya solidària de Cap Xiquet sense xogueig. Recordeu que els dijous de 5 a 7 de la vesprada estarà l'equip de voluntaris recollint els xoguets en la Casa de la Cultura. Quique, tu quan vas? Jo vaig el 12 de desembre. Lo bo se fa esperar. Y yo te esperaré. Recogeremos juguetes en Alginet. Para los niños poder alegrar. Va, Teru, que cantes igual que dibuixes. Ui, sí, superbé. Ara que estem cantadors, per què no fiquem una cançó? Això, Sònia, posa una altra cançoneta. Ariel, escúchame. Ese mundo está muy mal. La vida bajo el mar es mucho mejor que el mundo de allá arriba. ¿Tú crees que en otros lados las algas más verdes son? Y sueñas con ir arriba, qué gran equivocación. No es que tu propio mundo no tiene comparación. ¿Qué puede haber allá afuera que causa tal emoción? Bajo el mar, bajo el mar, vives contenta siendo sirena, eres feliz. Sé que trabajas sin parar y bajo el sol para variar, mientras nosotros siempre flotamos bajo el mar. Los peces son muy felices, aquí tienen libertad. Los peces allá están tristes, sus casas son de cristal. La vida de nuestros peces muy larga no suele ser. Si al dueño le apetece, a mí me van a comer. Bajo el mar, bajo el mar, nadie nos fríe ni nos cocina en un sartén. Si no te quieres arriesgar, bajo el mar te quedarás y sin problemas entre burbujas tú vivirás. Bajo el mar, hay siempre ritmo en nuestro mundo, hay natura. La magarra y la tocará, el estudión se unirá. Siempre hay ritmo marino bajo el mar. Oye la flauta, oye el arpa y el contrabajo, ponle atención, verás las trompetas y el tambor, disfruta de tu canción. Con la marimba y el violín, las duchas volteando, el otro cantando, sin olvidarnos del espadín, que empiece la función. A Quique li agrada molt la sirenita, veritat? Sí, de fet l'altre dia vaig veure una sirena. Ah, sí? A on, a on? Sí, i feia nina, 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 i anava damunt d'un cotxe. Quique, que no estem parlant del mateix tema. Va, Teru, arranca, explica'ns què és la sirenita. La sirenita és una pel·li de Disney que va d'una sirenita que és pelirroja, que per això jo me Ui, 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 sí, com tu. Jo me tenyisc el monyo de roig per la sirenita, que Pues se la pensàveu veritat que era és que per no us fashionisme. paregueu molt, M'acabes de trencar el cor, Quique. Jo sóc la sirenita, sóc igual, m'abuela m'ho dia. Quan nadava en la piscina de la meva caseta, me dia, igualeta que la sirenita. Pues jo m'ho he cregut i per això porto el monyo roig, que no me para bé, Quique. Bueno, Gràcies. Enric, hola, com estàs? No pense parlar més en Quique, eh? Bueno, va,
No Això sé- és amor. Sí, sí, amor-odio. Bueno, sabeu quina hora és, xics? Sí, les 8:10. Bueno, no me referia a esa hora. No, en Canarias una hora menos, ¿no, Teru? Tampoc me referia a esa hora. y en Dinamarca 2, en Bueno, Brasil ja està. 3, en Ja Francia està. 4, Ja s'ha enganxat. en Holanda 6, Alemanya 7, i així no me puc passar tot el dia. Sí, però va, xics, és l'hora de... L'endevinalla. Va, Enric, digues tu l'endevinalla avui. Vale, va, poseu atenció. Va. Va sempre de viatge, sense maleta ni bastó. Hi ha dies que sembla un formatge i altres una tallada de meló. Formatge. Ah, quina endevinalla més xula. Jo crec que la sé. Teru, silence, please. Ai, vale. La deixarem per a la setmana que ve i així aquí que se la pense. Bueno, tant de formatge i meló, m'estan tan ganes de cantar una cançó. Vinga, va, que t'acompanyi Enric, però avui estàs supercantador. A on me té que acompanyar? Va, Quique, que ja m'has fet acompanyar-te a la ràdio, no vulguis que t'acompanyi a més jocs. Cantem la cançó i a casa, que tinc que acabar els deures. Vinga, va. Bueno, però... Deleiteu-mos. Teru ens tindrà que ajudar, no? Ens acompanyes, Teru? Vale, va, vos acompaño. Viajar en tren Viajar en tren es lo mejor. es lo mejor. Se tira del cordel Se tira del cordel y se para el tren. y se para el tren. Llega el revisor, Llega el revisor, se enfadará se enfadará y nos mandará y nos mandará bajar del tren. bajar del tren. Molt bé! Saps què, Teru? No, no ho sé. Se la sabem en xino, també. Ah, sí? Sabeu xinès, vosaltres? Clar. Vols que te la cantem? Per favor, no voldria altra cosa. Però ens vas acompanyar? Jo no sé xino. Va, Vale, va. tu repetix. Vale. Claro, no és un treball molt difícil. Bueno. Va, Quique. Ahí va. Viajar en tren Viajar en tren es lo mejor. es lo mejor. Se tira del cordel Se tira del cordel y se para el tren. y se para el tren. Llega el revisor, Llega el revisor, se enfalala se enfalala y nos mandala y nos mandala bajar del tren. bajar del tren. Vaya, sí que sé chino, de repente, que bé. Pues lo millor es la especialidad de Quique. Ai, mare. Mexicano. Vaya, güey. Clar, però jo per a cantar així tinc que sentir el crit de guerra. Val, No que... saps un crit de guerra. Jo sí que el sé, jo sí que el sé. Vinga, va. Que cante Quique i nosaltres el repetim. Ah, sí. Te pareix bé? No, per la cara que fa me pense que no me fa molta gràcia. Vas, comença el grito de guerra, Quique. Però en tenim que repetir, eh? El de... Vale. Ai, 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 ai. ¡Achachachachai! Venga, va. Tírali. Viajar en barato. Viajar en barato. Es lo más barato. Es lo más barato. Se tira de la soga, güey. Se tira de la soga, güey. Y se para el parato. Y se para el barato. ¡Ah, cha, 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 cha! ¡Que ve el tío de la gorra! Ay, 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 que ve el tío de la gorra. ¡Ah, cha, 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 cha! ¡Que me ha enfadat! Ay, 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 que me ha enfadat. ¡Ah, cha, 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 cha! ¡Que mos va a manar! Ay, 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 que mos va a manar. ¡Ah, cha, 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 cha! ¡Baixar del parato! Ay, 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 baixar del parato. És un mexicà molt... Ai, yeah! Gràcies, públic. Gràcies. Que dia jo que és un mexicà molt ja acoplat a la cultura valenciana, eh? Sí, és que veu molt de tequila. Ja, i casalla, tequila i casalla. Bueno, molt bé. Doncs... Mare meua, directes a l'èxit, no? Formem un gran grup? Sí, sí, d'ací 2 dies estarem compartint escenari amb Felipe. Segur que sí. Bé, papallonetes, i fins avui el programa d'avui.
Espero que vos hagi agradat i fins la setmana que ve. Adeu. Adeu. Ja s'ha acabat això, Teru, però què? Nico, sí? Teru, se m'ha passat volant. Jo crec que em quede dormint baix la taula fins un altre caçapapallones. Fins la pròxima i un beset. Vinga, adeu. Adeu.